Pilar Martínez García. Vaig néixer el dia 10 de maig del 1926 en el carrer, entonces el nuevo carrer sería Carrer del Pou, número 6. Perquè enfront de ma casa hi havia un solar, i en aquest solar havia un pou. I després, quan s'acabava la guerra, ja posaren Venta del Moro, número 8. Un pou normal, un pou d'una casa. Entonces les cases tenien, per l'aigua posaven o bomba o un pou. Ma casa tenia una bomba. Molt bona. Totes les persones molt bones. Al meu costat la tia Carmen i el tio Lluís. A l'altre costat la tia Barona i Pepeta. Allí com de família. Sempre han tingut una. I enfront estava la tia Conxa, la xurra. Molt, perquè ma mare s'anava al camp i me deixava allí i me deia, li deia a la tia, cuida de la meva xiqueta. I ella, no te preocupes, vés al camp complet. I se n'anava i me deixaven a mi. Después de guerra farem la festa de la Magdalena, entonces sí que se reunirem. Farem un sopar al carrer, se disfrazarem i vam disfrutar. I entonces el primer any que isqué la Santa Maria Magdalena, isqué en el carrer de la Venta del Moro, al costat del bar. El més el bar ara, entonces ja vam tenir una planta baixa i ja portàvem a Santa Maria Magdalena. Normal. És que si n'hi ha ben pocs. I aquest any va ser més extraordinària perquè aquest dia ja tragueren a la Mare de Déu i la portaren. Entonces van prengueren la vespre de la Santa Maria Magdalena, la traïen i la portaven a Cal Clavari Major. En ma casa Mercier. La meva neboda m'ha arreglat la casa en Santa Maria Magdalena. A la Santa Magdalena fèiem xocolata, i així fèiem l'aurora. I després, a les 7 del matí fèiem xocolata, i menjaven xocolata i s'ho passaven. Després, a les 12 veníem a missa, i normal. Ui, molt pobreta. Era recent acabada la guerra. Pues una professora en unes batetes molt discretes i res més. La Puríssima no l'ha fet mai. Pues les clavarieses, la meva germana sí que sé clavariesa. I el clavarieses, pues a les 12 eixien la missa, després a la professora i res més. Així no com ara fan tanta faena que se van i els papàs i tot res més. Es feien a la torre i la senyoreta volia que les mares... Jo si estic vestida de fallera és perquè ma mare era moltes vegades clavariesa. Entonces, a vespre anàvem a la torre. A Santa Àgueda plantava l'alfàbega. Entonces, anàvem a la torre i plantaven les alfàbegues. I el dia de la vespre de la Mare de Déu de l'agost anàvem a pelar les alfàbegues i les portàvem a l'església. I el dia següent feien la festa. Una festa, però normal. Res d'idea com ara. Una festa, un professor, amb 4 músics i prou. Entonces sí, perquè entonces era una cosa normal i corrent.
Entonces era una festa normal, però amb molta devoció, perquè la gent estava en el carrer i se xenollava quan passava el Santísimo Cristo. Entonces, después és quan ja han fet la festa més... Feien triduo, feien molta festa al Santísimo Cristo i a més sempre ha vingut moltíssima gent. De Montcà venia molta gent, de tots els pobles del contorno venien molta gent. Molt. No falta mai en capellans, en persones de fora, en els fills de fora, tots. La Cristo jo l'he fet a molts anys, perquè mon pare era clavat sempre a aquest torno. I quan morís mon pare, aquest any, mon pare la feu 7 anys, 8 anys. De turno a turno la feu mon pare. I després, quan me faltava mon pare, me posia jo. I l'ha feta fa 2 anys que volien que fos clavaressa major i ja no la vaig fer, ja no. Me n'ania a Montcà i ja no la vaig fer. Però ells tenien la il·lusió de que fos jo la clavaressa major. El Cristo estava en Castelló Pepe el Baró, perquè allí estava el senyor rector. Però un dia el buscaven i ell tenia poc. I diria a mon pare, porta't el Cristo a ta casa i el portaren. Però estigué molt pocs dies, perquè l'obligaven a ell que el traguera. I per així darrere hi havia una sèquia i un hort. Allà era una sèquia i un hort. I entraren i el portaren. I en vez de deixar-lo així en la plaça, el pujaren allà dalt del piso. Entonces, d'ahí ja passar a Casa Malaena, perquè els terrats estan en la Casa Badia, estan junts, i per al terrat, quan al corral, baixar el Santísimo Cristo. I allí estigué tota la guerra. Jo de modesta, però és en un taller. Entonces no són fàbriques, eren tallers de xiques. Podríem ser 5 xiques i 6 més no. De modista estigui molts anys treballant. Ai, abrigos, trajes, trajes de novia, de tots, a fer de tot. Així resulta que els cotxes el cotxe de Broseta estigué venint al poble i se quedava, passava així i així pujaves de més a València. Jo pujava així en el cotxe primer i me n'anava a València a treballar. Que després ja posaren el cotxe directament de Montcà a això, però primer estigué una temporada passant el cotxe només que en la plaça. Belém i obres de Belém, fent la Mare de Déu, els pastors, Sant Josep, tot molt bé. Així era casino, així també, en dos casinos. I després estava el de la cooperativa, el que eren socios, allà eren socios. El Carturo i Pepita, el tio Vicent. És que així venia molta gent a almorzar, en la tenda venia molta gent a almorzar, però així estigué poc de temps el casino. Bueno, esa es la de tu abuelo. Esas tendas, Pepita que la tengo normal igual, como el primer día la tenían sus abuelos, ahí está igual. Pues en un mostrador y unes estanteries en fruta i verdura i res més. Primer a casa era un mostrador
y después tu abuelo posa un mostrador rae la porta. Y entonces pasabas per les portes y si entrabas per la porta para anar a comprar. Tu abuelo tenía més. Pienso para los animals, para las gallinas y verdura Pero ella estava poquet en la tenda. Era ta abuela la que estava en la tenda i les seues cosines, les seues ties. Això no hi ha jardins, era un pati i allí només que tenen rosers i dos pins, i no hi havia res més. Allí no hi havia res més. Va ser un corral gran, un pou, per pugar l'àvia i ja està. Moltes gràcies per la visita i moltes gràcies a tot el món. Que passeu bé i que sigueu molt feliços, que hi hagi molta unitat en la gent. Molt bones festes, això és el principal. Encara que no estic en elles, però les fem com si estiguera així. Vinc el dia del Cristo a la comunió, a la missa de 8 i menjar xocolata i ja està. Adéu. Bueno, soc Amparo Sepúlveda Boix, tinc 92 anys, vaig néixer en l'any 1933 i els meus pares eren Amparo i Paco. Vaig néixer en Benifarat, claro. Així que la família de les dues parts eren de Benifarat, igual el pare que la mare. Vivíem en un trosset de carrer, del carrer Major, i tota la família vivia ahí, per les dues parts. El pare de la mare tenia més tios ahí, els meus abuelos, i el pare també. Una casa quasi al costat de l'altra. Així que en un trosset de carrer estàvem tots, érem molt participatius en tot, sobretot en lo de la iglesia, tota la família, de les dues bandes. Però la de mon pare, m'abuelo, que era el que més va viure, pues és el que més me'n recorde, claro. Però després jo també vaig dependre d'ells i també ha fet el mateix que ells feien, no tant, perquè ells eren molt bons. I la vida cada vegada és d'una manera i tens que participar com en el que ja si eres aixina, claro, com nosaltres hem sigut totes. Tot el poble érem aixina. Les cases estaven obertes, anaves per el carrer i la casa de la tia, al costat de la teua, doncs entràvem, jo llegia fins al diari. Així que en casa de les ties sempre estàvem tots juntets, en tot participàvem, tant en lo bo com en lo pitjor, quan hem estat mals, com que si... Ha sigut una família molt unida. S'han volgut tots molt i s'han ajudat molt. Claro, jo entrava a la tia i llegia el diari. Mira, per tot. Quan tenia 10 o 12 anys, tenia entonces jo, quan estic dient això del diari, que era... I continuo sent quasi igual. Sempre m'ha interessat les coses, m'ha agradat molt llegir i ha volgut molt a la família. Molt. Ells mos volien també molt. Ma mare va morir molt jove, eren molt xiquetes encara quan morí ma mare, la més xicoteta tenia encara 9 anys, entonces les ties mos van ajudar i mos van cuidar i mos ensenyaren tot. Ara la gent se fica cada un a casa i si no és que passa alguna cosa molt gros no s'enteren. Però antes no, antes sempre estaven juntetes, les mares per la vesprada cosien, rezaven el rosari totes en un rogle. I les xiquetes sempre estaven per allí a la vora, doncs han viscut això també, clar. Veies a les ties, totes, o les veïnes, s'ajuntaven i estaven un ratet per la vesprada, elles fent feina de cosir i apanyar roba i les xiquetes estaven per allí jugant o estudiant. Sí, la novel·leta de la ràdio, però
també l'escoltàvem, també. Nosaltres, primer no teníem ni ràdio. Quan el que estic parlant no hi havia ni ràdios ni res. Era resar el rosari, anar a la iglesia i les xiquetes a escola. L'escola la teníem en el poble, anàvem primer allà a la Creu, quan érem més xicotetes, i després en el carrer Major, allà a Doña Amparo. Jo no coneixia quan vingué, però que les meues... Nosaltres no tinguérem tele fins que morí Franco. En ma casa compràvem la tele per quan va morir Franco. No teníem ni televisió, però sí teníem la radiet i ens interessava sentir-la, escoltar-la. I la gent s'ajudaven molt, les persones majors, en les feines del camp. Els tios estaven molt pendents, uns de altres ajudaven. I sempre tinguérem bona relació en tot el poble. Quan mon pare estigué malet, venien a casa a veure-lo. Era una persona molt volguda, cantava en el cor quan era més jove, perteneixia al cor de la parròquia, que el dirigia mon tio Pepe, el baró, i sempre estigueren al costat de la iglesia. La vida de nosaltres ha sigut sempre alrededor, igual de més xicotetes que de majors, però de xicotetes més. I sí m'ha repartit a la hoja parroquial els diumenges, després de la missa major, se n'anàvem a repartir la hoja parroquial per allà a les barraques, Vicentica, que era l'encarregat, i anàvem totes les amiguetes, que érem 7 o 8, i anàvem totes a repartir la hoja parroquial després de missa i arribàvem a casa a hora de dinar. Era una altra vida i era bonica, estaven conformes, estaven contentes. No com ara, la gent pareix que viu d'una altra manera, pensant, nosaltres érem més feliços sense tindre tantes coses com ara n'hi ha. Estàvem tranquil·les en el que fèiem i contentes. L'Acció Catòlica també la formaren quan nosaltres teníem 10 o 12 anys. Nosaltres perteneixíem, hi havia 3 grups, nosaltres érem de les del mig, no érem les majors ni les més xicotetes. Entonces el grup d'aspirants eren totes les amiguetes meues, érem de lo mateix. Quan anàvem, sempre se'n trobàvem, doncs això, en el Centre d'Acció Catòlica, fèiem reunions en don Vicent Castanyer, que era el que teníem de rector en Benifaratge entonces. Fèrem un grupet també que cantàvem en la iglesia, doncs en el mes de maio, don Vicent ens ensenyava les cançons, ell tocava l'harmònium, i cantàvem nosaltres, ens ho ensenyava ell, que encara hi ha cançons que les estem cantant, encara les cantem ara. Oi, la campana era... que aquesta campana la van restaurar i la portaren a Alemanya, fent la restauració, i clar, començava ja beneïda, però antes de pujar-la al campanar també la van beneir, i jo me trobé de casualitat, però en la fotografia que tenim són les persones que estaven aquest dia, que acudiren, les que ho sabien, que vivien per al carrer Major, o bueno, les persones que s'encontraren. Després farem el retrato ixe, que és un recuerdo molt gran, perquè tenim allà don Vicent i moltes persones que ja no existeixen, ja no estan, que han faltat. I entonces m'alegre i també m'he donat tristor, perquè veig ahir moltes persones que jo volia molt i ja no les tenim. Així que va ser un dia bonic, perquè va ser de casualitat, sense estar preparat res ni res, me trobia en el moment ixe, i que va venir don Vicent la campana, i quan ja s'acaba tot ens feren el retrato. Oi, molt importants. Antes, quan érem xicotetes, sabíem de quina classe de campana, com sonaven per a cada acte que se feia o que passava. Perquè quan tocaven com així arribat o la campana molta pressa, era com a foc, que sabien, i en seguida eixien de tot el poble els homes en poals per apagar el foc. No sabien on és, acudien a veure on havia passat això. I l'alegria també, quan moria una persona, sabies que era mort, sabien si era un home o una dona. Les cordes estaven allà baix al campanar. Pujaven a voltejar-se, que pujaven dalt al campanar, però quan tocaven a missa o tocaven això, tocaven des de baix. Me donen alegria. Quan sent les campanes, ui,
és a festa. Me donen això de que hi ha una festa. També donen tristor perquè també t'enteres, mira, ha faltat una persona. Ui, que tristor, mare meva. Quan les vaig sentir tenia ja 6 anys, la primera vegada que van voltejar les campanes i no estaven totes, no sé si faltaven campanes, però la campana que m'emprengué a voltejar, que s'havia acabat la guerra, i jo era xicoteta i estava assustada i no sabia el que passava. Però les campanes són fonamentals en el poble. Pues les festes han canviat molt. La gent ara té ganes de festa, però no participa massa. És al carrer, tot, però és diferent. Antes, una de les festes més boniques de Benifairats era la Mare de Déu d'Agost. Era una festa molt bonica. La Mare de Déu estava en la torre tot l'any. Tenien allí un oratori, la senyoreta de la torre, i la Mare de Déu estava allí. I la vespra de la Mare de Déu la portaven a la iglesia. Les alfàbegues, les clavarieses, les alfàbegues les cuidaven en la torre, les criaven en la torre. I la vespra de la Mare de Déu, les clavarieses se vestien de valencianes i anaven a la torre a portar a la Mare de Déu a la iglesia en les alfàbegues i en coets. I era molt bonica, la festa ixa nit era molt bonica. I l'endemà ja elles se posaven ja la roba més sèria i se vestien les xiquetes, les xiques, cada clavariesa vestia una xiqueta també de valenciana que acompanyaven en la professó a la Mare de Déu també. Van disfrutar molt, disfrutaven molt ixa nit. Jo, que sempre m'han donat por els coets, no me feia molta gràcia lo dels coets, però la música, i que venia la música també i teníem les alfàbegues, l'entrada era molt bonica. A més, en la iglesia hi ha un altar, l'altar de la Mare de Déu, que ara està en la iglesia, l'altar ja tenia les alfàbegues rodant a la imatge que està feta en ceràmica, una ceràmica que seria, bueno, és antiquíssima, i està la Mare de Déu posadeta i alrededor les alfàbegues. Així és que entonces ho feien com ho feien en temps antic, però molt antic. Després ja, quan la Mare de Déu se queda a la iglesia, pues ja canvia un poc, ja la torre tampoc és el que era, i perquè entonces estava la senyoreta de la torre, la senyora, i vivien allí en ella una família, que estaven de cotxero i tenia les criades, i la torre tenia vida. El meu home, Arturo i jo, això era després de la missa, això sí que vull que ho digues, que la foto ixa era de quan eixírem de missa major, del dia de la Mare de Déu. Ja no se feia el dia 15 d'agost com a lo primer, que és el dia de la Mare de Déu. Se feia quan se fan les festes, les feren totes, les agruparen totes les festes, i ja no se feia en la festa del dia de la Mare de Déu, que és el 15 d'agost. Pues ha desaparegut la del Corpus. La festa del Corpus també era molt bonica, ficaven els cobertors al balcó, ficaven les tauletes on descansava el Santíssim, i era per tot el poble. N'hi havia 5 tauletes, 5 o 6, 5 crec que eren, i era molt bonic, ficàvem l'enramar, l'adornàvem el carrer tot. Cada casa tirava enramant el carrer i ficava al balcó els cobertors millors que tenien. I era una festa molt bonica el dia del Corpus, i aquesta festa s'ha acabat. Mon pare quasi tots els anys era clavari, mon pare, mon tio, Àngel, anaren acabant-se poquet a poquet, feien sempre la festa els mateixos i els demás s'ha acabat. El Roser, la Minerva, això també s'ha acabat. El Roser i la Minerva també, i les 40 hores. Venien de les barraques, gent que vivia allí eren de les 40 hores, i venien a fer-li la vela al Santíssim quan feien el trisagio, feien veles cofrades, els que perteneixien a les 40 hores durant el trisagio. Mentre l'hora santa, ells feien vela, els que perteneixien, que eren 30 homes, feien vela durant el trisagio.
I la iglesia, clar, durant el dia anàvem les dones, també estava organitzat el rato de la vela perquè no s'estigara el Santíssim mai a soles. És bonic perquè les persones que ens agrada tot lo de la iglesia, a més, com no teníem altra cosa, era el puesto de tot, de reunions. Se reuníem quan ja eixíem de la iglesia. I era, pues, una cosa que tots participàvem i, a més, deu participar la gent encara, perquè ara estan notant a vegades la iglesia està renovant-se i està fent coses, pues que la gent no tinga por a participar, que és bonico. Antes estaven sempre a punt de servir, a punt d'ajudar-se, i sempre no hi havia molts puestos on anar tampoc per nosaltres, però no ens feia ninguna falta. Ho passàvem tan bé que ens donava el mateix, el que teníem disfrutàvem. Hi havia un cafè allí dalt, de la casa d'Arturo, i en l'estiu, pues allí feien horchata, i la feien en casa, perquè jo em vaig casar en Arturo, claro, i entonces ells ho comentaven en casa, quan tenien lo de dalt, tenien el casino, i que en l'estiu feien la horchata i la feien en casa. Venia un xic d'Alfara, que era molt familiar, com si fos família d'ells, i el xic és el que Enrique, ell és el que venia i els ajudava a preparar-ho i a fer-ho. Això era en l'estiu, clar. Nosaltres vivíem, quan em vaig casar, vivíem allí en la plaça. I els pares d'Arturo eren molt bons també. I molt familiars, ells raonaven molt, els agradava molt parlar també de les coses d'antes. I ho comentaven davant de nosaltres, jo els sentia i m'alegrava perquè ells també havien sigut així, com ja des de molt jovenets, doncs també havien participat en tot i continuaven sent igual, bons i sobretot d'Iglésia, igual per una part com per l'altra. Arturo i jo, juntets a tots els puestos, si anàvem a missa, anàvem els dos i sempre estàvem junts. De la família Guanter, recorde que eren unes persones molt agradables, molt. També vivien en casa de la tia Paca i del tio Lluís, vivia quasi al costat, i jo entrava molt allí me volien també molt, en la tia Paca era molt bona, la mare dels Guanter, dels jovens, i de les persones més majors, doncs també. Sempre tingueren molta relació, la família Guanter en la meua, en la família de ma mare, perquè un dels germans del meu sogre va ser nòvio d'una tia meva que va morir, que li diuen Juan, dels germans del meu sogre. 5. Eren 6, ne faltava un que era el tio Juan, i després estava el tio Lluís, el tio Marianet, el tio Modesto, el tio Paco, i el meu sogre, que era Arturo, era el més xicotet. Bueno, pues el meu sogre era llaurador, el tio Lluís era fuster, feia portes i treballava en la madera, el tio Juan també era el que faltava, que era el nòvio de ma tia Carmen, i el tio Paco el carnisser. Cada un tenia en la casa, també no tenien pare des de molt jovenets, l'abuela Leonor era la mare d'ells, i tots contaven d'ella que era una dona molt valenta, que en una mirada sabien ells, els fills, el que volia, els portava al 5 a ratlla, a tots, al 5 no, al 6. El tio Modesto treballava com d'escrivent o de secretari, no sé, però que no era llaurador ni era d'ofici d'aixòs. Jo dic, qui va organitzar en Benifaratge el tio Modesto, els homes no cotitzaven en res, no tenien seguretat social, i el que ho va organitzar en Benifaratge va ser el tio Modesto. Després hi ha més jovens, Modesto, de Sepúlveda també, després. Però el que ho organitzà, el primer que m'emprengué a apuntar-se als llauradors, a tindre una seguretat i cotitzar, va ser el tio Modesto. Modesto era una persona també molt agradable, més finet que els altres, perquè els altres eren molt grans, estaven molt desenvolupats, però el tio Modesto era més finet, no sé,
no sé com dir-ho, però que era d'una altra manera, però eren tots igual. Organitzaren també, quan s'acabava la guerra, el meu pare i tots els carnissers n'anaven 4, me pareix, el tio Modesto, el tio Paco, 3, el tio Lluís, ells 3 anaren dels carnissers, i mon pare i el tio Pepe el Baró, bueno, una tira d'homes anaren, Àngel, de Cal Gordo també, Àngel, el tio Pepe, el Bollo, anaren a Saragossa caminant, anaven en el carro i els costava 8 dies arribar, dormien en els hostals de les carreteres i ells ho passaren molt bé. Anaren a donar-li gràcies a la Mare de Déu del Pilar perquè ja no hi havia ningú moviment raro, no hi havia ja guerra i entonces anaren a donar-li gràcies a la Mare de Déu. I tots els anys celebraven la festa. El dia de la Mare del Pilar, ells ho celebraven fins que es van faltar. A poquet anaven morint-se, pobrets, però feien la missa. El segon any ja tenien a la Mare de Déu, que la compraren ells, i després tots els anys li feien la missa el dia 12 d'octubre i ells passaven el dia junts. Feien dinar, anaven a cada tia Pilar, el matí, quan deixien de missa, la tia Pilar els convidava, i després ja se feien la paella i en una casa o en altra, tots tenien entonces cases grans que podien reunir-se tots i anaven 11 homes que són els que anaren i tots eren molt bones persones. Tots, bueno, era tot el poble bo. Tots. Ha sigut un poble molt agradable per viure. Jo he estat sempre enamorada del meu poble, sempre, des de xicoteta i de major igual. Quan treballava sempre dia me'n vaig a venir al meu poble. Me diuen, si pues això és Benifarat, què? Jo dic, Benifarat és el meu poble i me pareix que és molt bo, perquè a València anem tots, però Benifarat cada un té el seu poble, doncs jo tenia el meu, que era Benifarat, i estava molt contenta de ser d'ací. En Benifarat, en el carrer Major, també hi havia una tenda que jo ja no la vaig conèixer, però sí que vivia el tio Modesto i la tia Vicenteta, la Montpona, i allí contava la gent que el carrer de Pou, allí en la replaceta Ixa hi havia un pou, i els homes que passaven en el carro paraven en el pou, allí a beure aigua o a donar-los als animals, i ells entraven en la tenda Ixa, pues claro, a fer-se un traguer de vi o aigua o el que fora, però que allí se parava la gent en la tenda que era molt famosa, la tenda ahí Casa Montpó, que diuen. Després ja era una vivienda i vivia el tio Modesto i la tia Vicenteta i després tornar a obrir una tenda, tinguérem una tenda ahí, Vicentico i Amparo, de comestibles era la tenda, després. Era un poble xicotet, teníem forn, carnisseria i la tenda. No, ell, perquè se posaven, però sempre de broma tot, les tratava com si foren de l'edat d'ell, encara que foren majors, a tot ell parlava de tu, que entonces eren molt respetuosos, a tot molt li diem vostè, nosaltres, i ella, ell, t'abuelo, Vicentico, a totes les dones es parlava de tu, que foren majors i tot, era així ell molt tranquil per parlar, molt desahogat. Vicentico, quan hi havia professons, i les Andes portaven bateria, el Vicentico venia, ell anava a la iglesia, les arreglava l'anda, posaven llum, ho arreglava sempre ell. Era una persona també, era treballador també, i bueno, sabia fer les coses, era manyós. Ell és el que muntava l'anda i la gent estava agraïda en ell, claro. Ui, aquella família que tenia tan gran jo, que me ficava en totes les cases del carrer Major que vivien les ties. Entrava a casa amb ma tia Maria, amb ma tia Patrocinio i mon tio Honorat. Al començàvem el carrer ja en casa amb ma tia Amparo i mon tio Honorat, que no tenien fills, que allí vivia la meva filo, visqué la meva filo. I tot el trosset de carrer érem tots família, i les portes sempre estaven obertes, no hi havia la clau al pany, la porta sempre estava oberta. Era molt familiar i mos volíem tots molt, molt. Mos ajudaren també molt, quan hi hagueren moments molt difícils per nosaltres i sempre
Sempre hem trobat molt de carinyo i molt de voler en la gent que hem tingut. Tant de veïns, que també un veïnat molt bo, molt. Tia Matilde, el tio Salvoret, i davant de Casa Gordo, i el forn. Érem tots com família. El carrer era... Se sentaven tots per la nit en l'estiu, tots en el carrer en un rogle, perquè apareixien tots a la porta i com se venien tots també, tots estaven juntets sempre. Bueno, Miquel, moltes gràcies per haver-te'n recordat de mi i de l'entrevista. No sé si ho ha fet bé o ho ha fet mal, però desitjo a tot el poble, ja que estem fent aquesta entrevista ara, de que quan vinguen les festes el poble participe, el poble disfrute, que estiguen tots bé, que tinguen alegria, que se vulguem tots molt i sobretot que n'hi hagi pau i molt de voler i molt de carinyo a tots. Moltes felicitats a tot el poble. Carmen Pascual Martínez. Nasquí en Vinalesa el 7 d'abril del 33. Pues mira, tingué la desgràcia que mon pare morí molt jove i jo me quedé molt joveneta. I ma mare molt delicada d'asma i clar, tenia 4 germans, un sacerdot i 3 que treballaven. Però jo tingué que anar a la fàbrica de Vinalesa perquè les circumstàncies m'anaven. Jo ja tenia quasi 18 anys, 17 i pico. I ells no volien que anara, però jo volia anar. I me vaig casar en Vinalesa, en 26 anys. I allí me vinguessin. Pues allí fèiem poc, hi havia teatre, després el rector organitzava una cosa que teníem cine. I anàvem al cine, o anàvem a Montcal una vegada, al cine també, i fins inclús a Meliana anàvem també, però poques vegades. Telers, teixia teles, era teixidora. Telers elèctrics, no a mà. Entonces, no sé, allí en Vinalesa era així. N'hi havia que eren de sac, n'hi havia que eren de llute, i ara està de paper. No, estava bé. Quants metres fes, més cobraves. Entonces hi havia més gent que ara. Però així tingui 2 filles, me casé en Vinalesa, tingui 2 filles així, i jo així no treballava. Bueno, treballé després quan elles se posaren a estudiar, perquè així se feia molt de curo, que així tu ho sabràs també. I jo també em vaig fer per en casa, jo d'així no me'n veneixi. I això me portava una ajuda perquè tenies que pagar, si anaven al col·legi al Fara o a Montcà, i l'altra també anava a València, doncs per ajudar. La gent del poble, per mi, molt bona tota. Roïn, poques vegades. Hi ha hagut algú que se n'ha queixit de Rosita. Sí, jo, Assís de carrer, d'ací sí que la conegui, però Pacallà ja no. Aquestes finques s'han fet després d'estar jo sí. Esta banda no, esta banda ja estava feta, perquè era tota una família. Oi, preciosa. Ho passàrem molt bé, molt bé. Anàrem en un autocar d'ací de Benifarig, fins al Danone, allí mos ho ensenyaren tot, la fàbrica, tot, perfecte. I mos donaren a berenar. I després mos donaren en una bolseta, mos arreglaren un arreglo de danones i flans i de tot el que allí existia. I s'ho enduíem a casa.
Després tornarem a pujar en l'autocar als de Benifarat. Però passarem una espera estupenda, tota. Però ja hi veig les illes que n'hi ha, ja veus. Hombre, la festa en aquell entonces no se podia molt. Se feia, pues, a la vespre, fèrem alfàbegues i llagoradores. Jo me vaig vestir la vespre, però el dia portàvem un acompanyant de vestida de llauradora i ale. Però res més, el justet. Bé, anàvem els homes de nosaltres en companyia. 5. I les 4 que fèrem, ja no més queda que jo. Mira, una dona que vivia ahí en el cantó, que és família de ton pare, del teu abuelo, Guanter, Vicenta Guanter. La tia Malena, que vivia al costat d'on tu vius. La tia Malena, la del cantó, a la casa eixa gran. I després, Maria la de Ros, que també era família de vosaltres, d'allà al carrer de la Creu. I una altra que vivia a cinc d'este carrer. Ahí, una que se n'entra, pa dins. Maria la del Feti. Eixa Maria, també. 5, no eren més. Esta és la xica que m'acompanyava d'ací del carrer, que ara ja no viu així, viu en Burxassot. I l'altre és el meu home, que m'acompanyava. I l'altra foto també és en la professor, el meu home i jo. Claro, com totes les professors se feien. Carrer Major, carrer La Creu, que venien per així. Bueno, entonces no venien per així, perquè no estava peatonal, ni el carrer marcat, ni res. Però era una professor, el que se podia entonces. Però bé. Bueno, entonces ara canvia moltíssim. Bona diferència va de com estem a com estàvem. Bona diferència va, com era millor. A pitjor no. Ara, en algunes circumstàncies, estem, si vols, que fallen, però jo de moment ho trobo millor, perquè jo andria així i terres ni camps no tenia, i ara tinc camps en follos i en vetera, que no tenia res. Què tinc plantat? Allà dalt en vetera tinc taronja, i una caseta i una casa de madera. I ara l'altre d'en follos ho porta medicament, que també té uns taronjers, però s'ha fet una caseta, di-li-ho tu, medicament. Per acabar ja, bones festes a tots i a vosaltres les gràcies. Hola, Benifarat, jo soc Vicentí Capelán Calvert, nascut el 1933, el 25 de mayo. Així vaig prendre la primera comunió en el 1940. Els pares acompanyaven els crios, però no, cada un acudia a la iglesia i els pares pujaven. Jo, s'havia mort un tio meu, així no compta, sí? S'havia mort un tio meu i com entonces els dols eren tan llargs, feia 15 dies que s'havia mort. M'ha acompanyat el meu germà i una tia meua. I quan aplegui el retorn, don Càndido, uno que estava així, digué, que esa xiqueta no te pares, esa xiqueta no te pares. I ja. I la porta era preciosa, tot el professor, tota la gent anàvem a la professor i tots els cobertors, els enramais. Ara no volen professors ni volen res. A més que volen que festa, i sopars i dinars. Ja està clar? Pues dale, un altre. Així vaig fer la festa de les xiques als 35 anys. I la festa de les xiques se replegaven a la música, anàvem replegant-se els cabarixes com ara fan, i entonces anàrem a missa. I entonces, en el mes de mayo, anàvem tots al mes de mayo, a la Mare de Déu.
però ara no va ningú, ja. Ni se'n recorda ni més de maio ni de res. Ja no sé res més. Ai, que lió! Pues, segons contaven, que diu que venia de l'Horta de Moralla, no ho sé. Això se diria el cria de Caballero. Això no se diria que el xufero, això se diria el cria de Valero, perquè era una cria que tot eren camps. I segurament el xufero o la xufera venien de l'Horta del Moralla. Mira, esta primera és de Borbotó en les festes de les calderes, que estava Maria convidada i jo estava en la meva família. I mos retrataren. Ja està. Ara l'altra. Esa és en Virambell, que nosaltres anàvem a fer puros allí i se casava el de la casa. I entonces anàvem a escaldar l'esmela per fer el dolç i anàvem nosaltres també. Ja està. I esta és un any de la festa de les xiques, quan vinguérem de missa, mos retrataren. Estem per ací la porta. Això és tabaco, el que n'hi ha plantat per ací. Que una era sa mare de Ferriol, una altra era Remedies, la tia d'Antonio, de Llecapilo, i l'altra soc jo, i la xiqueta era Carmen la tabaquera. A veure, quina altra més. Ja estan, les tres. Molt. Entonces se plantaven daxa, se plantava cacau, se plantava moniatos, se plantaven les queneguilles i se plantava cotó també, cotó. I penso pels animals de casa, que en ma casa eren llauradors. Mon pare anava a l'horta, jornal, i el meu germà era jove també i anava a treballar a l'horta. Ui, el camí fondo això era, mira, 2 regaures i quan plovia no se podia passar per ahí. Un any estava entregant el tabaco del nostre camp i volcar el carro i tot el tabaco ple de fang i apolaves per rentar el tabaco. Entonces, ui, això, el camí fondo era camí fondo, però ara, igual que aquell de Massarrotxos, també era fondo i ara, des d'ací a casa se veuen les cotxes com passen. Bueno. En esta foto era isquí de llauradora el dia del mes d'agost, per Amparito, la de el carrer. I Amparo, la menuda, eixia per Dolores la Rocha, que mos llogaren per així, i és que anàvem a la professora, i això era que mos ficaren la paella perquè se retratàrem en la paella. És que bona la paella? Ah, no, si estava buida. La paella estava buida. No, és que està buida. Ja està clar. Aquesta foto era que feren una concentració eren això, tiradores i secretàries i tot això, d'Acció Catòlica. I això eren els viveros. Així està la meva cosina Malaena, que ja no està, Liseta, que ja no està, Pilareta, la carnisseria, que ja no està, Pureta, que ja no està, l'única que queda sóc jo. Això era l'any 55. Oi, doncs molts, perquè anàvem totes a una, estàvem totes a la iglesia, sempre tot ho fèiem junt. I això. Això eren les niñas i aspirantes, que encara no érem jóvens. Ja està clar. Ai, mare meua! Pues anaven a fatiga, tots el poble. Els que tenien carro portaven el material, els que no tenien carro anaven de bracers a ajudar, tot. I tots els diumenges i els dissabtes, quan estaven tots lliures, tots al cementeri. No cobraven res a ningú, tots de vegades feien el cementeri, engrandiren el cementeri, perquè el cementeri estava fatal. Quan venia tots, tenien una molla de brossa així, i el mut, que vosaltres no l'heu conegut, que veien les barraques, la vespa de Tots Sants llogaven per anar a rascar. Això me pareix que va ser l'any 51. Estava don Vicent Castanyet, així de retorn. Vingué l'arsobispo de València, don Marcelino Lachea, a beneir el cementeri.
i tots anàrem al cementeri. No hi havia prou lloc en el cementeri per tot el poble que anar. Però ara s'obre el cementeri perquè no va ningú. Sí, senyor, el dia de Tots Sants s'obre el cementeri. Només pobretes que estan allí dins i prou. Sí, senyor, se cantava la cruza cruzanta, que viva la cruza cruzanta, que viva quien la llevó. I està des que s'acaba la guerra, està aquesta creu ell. Volien tirar-la, però no han pogut. La que estava en el cementeri era la primera que estava així. Però així la reculà un camió, entonces ells se la ficaren nova i aquella se l'emportaren allà. Una, n'han restaurat. Jo n'he conegut una. Estant Don Vicent, l'últim Don Vicent, restauraren una. Ja no sé, ja no me'n recordo que n'hagin fet més. A mi sí que m'agrada. Que jo treballàrem fent la parròquia, fent loteria, perquè les posaren elèctriques, perquè no n'hi havia ni campanèria. No volia ningú anar a botejar les campanes. I dels diners que trèiem de la loteria, en l'any 78, restauràrem i s'ho ficaren les elèctriques. Jo he viscut molt feliç en el poble i sempre he estat molt bé. El que no està feliç, que s'apanya com puga. Jo he estat sempre molt bé. Sempre he estat en el poble, en tot. Però ara, busca-los ara, ves. Ai, que desastre. Bones festes, que vinguin totes en salut i en pau. Perquè, vamos, no se sap el que va vindre. Vale, adiós. Vale. Això s'està gravat ja? Sí. Jesús Palanca Carcí. Vaig néixer allí en el carrer Major, número 34, el 25 de diciembre, l'any sí que no me'n recordo, 1933. Jo es comenci de llaurador i anava primer a fer caixes de cebes, a clavar datxes. I després les tapàvem en llistons. I entonces les embarcaven en el barco i se les enduien. I després pues, en l'horta, a treballar a l'horta. Es comenci anant a escola als Salesians, allà al carrer Sagunto. Estigui anant allí un curs, crec que n'hi només. I després ja m'ho vaig deixar d'anar a l'escola. Ja es comenci a anar al camp amb mon pare, a llaurar, en l'haca que teníem. Pujàvem a Bétera, estava la vinya allí, i ara allò ho tinc jo ara de taronxers. L'arribàvem a pillar en Bétera, a mon pare i a mi, i passàvem la nit en l'hostal. Dormiríem dalt del carro, enganxat en l'haca allí, a l'hostal de Bétera. I ja l'endemà de matí ja se'n vinguérem. Com no teníem telèfon en casa tampoc, no poguérem ni quedar a casa. Perquè entonces no havia telèfon, només que dos en el poble o tres. Teníem hora, que treballava en el comerç, anava al Sant, i quin altre tenia? No, això sí, jo, mon pare, el tenia mamat. Jo, si m'anava de festa, dia demà a tal hora tindràs el carro enganxat per anar a la mar o per anar al secar, a Penarent a la mar. Home, així taronxers no n'hi havia, només que allà cap a l'haca. I pues, se plantaven guerrilles, tomates, cebes i això, és el que se plantava així. El que més se plantava era això, guerrilles. Tomates ne feien per vendre també, i és el que treballava en el camp. Tabaco, sí, claro, camps de tabaco entonces se'n feia moltes. I se feia daxa, també pels animals, queriguilles, samanta, cebes també, pimentons. Teníem a l'any 2 mesos,
no me'n recordo si era en febrer i després serien a primers, no, a últims en diciembre que anàvem a replegar fem. El fem que de fet tirem ara, que si fiquem en bolses, entonces anàvem en el carro a replegar-lo a València, de les cases. Teníem 2 o 3 carrers, amplíem el carro i pa que sí. Però sempre era la mateixa ruta, saps? Sí, pagàvem, claro. No me recordo lo que pagàvem, entonces seria una misèria, però se pagava. I ahí, després això, pues, fem, el mesclàvem en els animals que teníem en casa, que criàvem cerdos, i el cavall, l'haca que teníem 2, i bous també teníem, i traiem el fem i el mesclàvem en el que arreplegàvem. Que el que arreplegàvem en València era sobres de menjar, corfes de taronja i coses d'aixes. Això és el que anàvem per les cases. Però en un trio a treballar, pues, no me recordo els anys que tenia. Ja estava casat i tot, quan es comencia que en teníem Danone. Danone anàvem primer, es començaven els camions, que els conduïa jo ja, en trailers, i m'enviaven a Sevilla, o a Jerez de la Frontera, o a Barcelona, Madrid, dependix la ruta que te donaven. I fàbrica que tenien en Barcelona, en Madrid i així, allí en Aldaia. I feia la ruta eixa. Anava de matí i quan venies de viatge ja te diuen demà a tal puesto i a tal hora. Del poble treballava Paco el Marsagà, el Roig, que moria, el Ros, Vicent, que era el major dels germans. I la Mompona era germana del pare d'ell, crec que era. Sí, del pare. Perquè la dona de Roig era d'ahir del forn. Sí, estava Rafael, i estava de repartidor. I d'ací el poble anàvem Rafael, Paco el Marsaga, el Roig, el germà major, i jo, 4 anàvem així. Ahir feien la creu, el dia de la creu, que era festa o no sé què, i ahir anava a la professora allí a estar la creu, el retor, i ficava la benedicció i coses d'això. Els coloms era un xavalet jo ja pues sí, anava per dalt les teules. I després ja me fiu més major ja i seguia tenint coloms. Feien la coloma, com ara la fan encara. I soltàvem els coloms i anàvem per l'hort darrere la coloma. Em parava, anàvem allí, a veure els coloms que s'havien quedat i quin era millor. I això. I estigui fins que me'n vaig avorrir d'ells i els llevi. El poble, hombre, ha canviat. Entonces s'ha obrat molt ja. Totes les finques que han fet, jo les que no n'hi havia. No, però aquella, quan feren aquella, ja era jo major. Que d'ahir me n'anir a viure allà, al piso, que tinc allí. Pues això, el cotxe de línia i els camions i carros i tot. El desvio no estava fet. Això se feu després. Pues per cruzar el forn tenies que mirar a veure. I allí al cantó vivia la tia Amparo i el tio Honorat. I la tia Amparo cruzava així, en vez de cruzar recta, ella anava al forn i anava cruzant. Si venien els cotxes tenien que parar. Què va, això no tenia fills. I el cantó, hi havia filó. Del cantonet al forn ella cruzava així, però lenta, que venien cotxes i feia tollons, ja pararà.
No dia collons, no, dia tollons. Per no dir collons. I el tio Nat, jo era un xavalet, i el tio Nat també me deia Nazareno, perquè me deia Jesús, i em feia Nazareno, l'home d'ella, que no tenien família. I filo la que estiguen ells fins que moriren. Oi, per la tenda, estava allà a l'estanc, que era tenda i estanc. Primer estava aquella soles. Después la montaren así, que era Tabuelo, el tio Modesto. Sí, això era de Montpó, és que ella era Montpó. I Tabuelo era del carnisser. Era el germà del carnisser, però la tenda la muntaren, que vivia ella encara, i ell, i el seu pare. I després se ho quedava pel Vicent, que era Tabuelo, era? Que era una quinta mia. Per dies era una quinta mia. Oi, pues jo no me'n recordo ja, era un fum. Encara hi haurà fotos per ahir. Oi, pues aquesta festa era, pues, la fèiem els joves, els xavals. Jo la feu 2 viatges, crec. Sí, el que s'estilava entonces. Què se feia? Pues, si feien varietets o coses d'ixes, feien festa en l'aire, d'això que diem, venien artistes de fora, a fer l'això. Home, se feia el traslado a la vespre i la duíem a Clavari Major, a casa del Clavari Major. No, en música venia la música i la portàvem i la deixàvem allí, y el día de la festa la traían per el matí a la iglesia. Sí, entonces se donava algo d'això del xata, en la plaça. Coses d'aixes era el que se feia entonces. I la professor, fèiem la missa i després per la nit la professor. La música venia allí. I si hi havia algun altre més per allà a la torre, igual, que allí n'hi havia, allí que hi havia els menuts. El menú també la feia nosaltres. Estava coixo, que se anar a viure en un ca. I estava per el Garxo, i estava Guardo, que vivia a l'Horta, que eren de la moedat. Líes també vivia allà. Ui, jo ja no me'n recordo. Des que me vaig casar per així, cada 6 o 7 anys la feia. Era per l'estil, se feia el mateix. Se volien fer festa en l'aire, la vespre, i les disparaves, i la professor, i la mascletada de matí, que se dia això, com diria, a despertar, tirant tros per el carrer i en coets. El carrer Major, quan jo era un xavalet, s'amplia de gent que venia de fora. I tots passejant-se per amunt i per avall, fins a la vespre i el dia, així. Fins que eixia la professor. Però aquests ho feien ells tots els anys els mateixos. El Colomet anava així a doblar tot el camí, així manejant el Colomet. Que això era molt. El mut eixia molt en això, per tots els anys. I el sol, el tio Parrao era el pare d'ells, de Francisco d'Ixos. I el carrer Major s'amplia de gent, de forastera, passejant-se tota la nit, per amunt i per avall. I la professor estava tota la gent per les vores, mirant com passava. Que venia molta gent de Montcà i d'Alfara, Borbotó, Carpesa, i tots venien. Com nosaltres anàvem per allí després també. I això tenia molta fama, i venien de tots els pobles de per ací, però això era la famosa d'ací. D'ací i de molts pobles que venien a veure-la. Coques cristines. Les cristines, Cristines, els pastissets, que bons estaven. I les de Satxí també, coques de cristines i les de Satxí. A mi m'agradava més la de Satxí,
perquè era més farinosa. L'altra era més molla, la Cristina. Però que bones eren les dues. I són, i segueixen sent. Però duien la pasta i les feien allí ja fetes. Les coques les feien allí. Claro, en el forn. Després ja els començaven a fer-les en casa i ja les duien. Per la paella, que venia tota la família, i mataves els pollastres i els conills, que ho criaven en casa, la majoria se criaven en casa. Mon pare és l'encarregat, s'alçava de matí i era matar un pollastre o dos i un conill o dos, per tota la família que acudien. I així anava, per això s'ha perdut tot ja. A sopar, tomata fregida, encara i embotits, que és diferent, perquè... Entonces, a treballar, les dones no solien anar a treballar. I que feia un botí de casa també, que matàvem el cerdo i se feia l'embotit i en tenies per tot l'any. A l'hivern, chorizos i llonganisses se feien. L'embotit el fèiem les festes, el feien de casa. Les festes que siguin bones i que mos pillen salut per anar a la professó i veure les festes. Adeu. Hasta l'any que ve, si Déu vol. Pues bueno, ay, es que me entra risa. Me diuen Amparo Palanca Roca. I vaig néixer el 1900, t'ha ben dit? 19, mira, no s'ho va borres. 1933, en el 33. I així estic, en 91 anys. Ah, doncs això perquè jugaven a la pilota i un palo estava allí a la porta de clavat, el que jugava a la pilota, i feien allà el palo, havia de tirar la pilota. I clar, allí se quedava el palo el llevaren, però la casa on està, i dient allà que el palillo, i com el que vivia, va ser mon pare, pues el tio palillo. I nosaltres les palilletes. Llavors, a mi que me va el pal, si jo ni l'ha conegut ni l'he vist, a quin sant. Jo encara no havia nascut jo. Sí, allí, en la carrera estret. Però després, quan jo era de 7 o 8 o 10 anyets, era dels 4 cantons allà al forn. Això ja tenia jo i anàvem a rodonar la volta per la tanca. Perquè érem xiquetes ja podíem eixir de casa, però xicotetes tindríem 8 o 10 anyets. I jo me'n recordo que un home pujava per les parets, per les anteulaies, i feia així, 2 i ratlles, i la pilota en calà, que estava replegant pilotes dalt a les anteulaies. Sí, d'això, jo era una xiqueta. Ai, de terra. Si no, com ara tot està empiesat, entonces era de terra. I entrant estaven això del vi. Sí, i després a l'esquerra estava el taulell i compraves. I s'entenien tot perquè com tots teníem la mateixa llengua. Ta abuela seria abuela, la tia Vicenteta, o bisabuela, tu conta. Pues jo ja era una xiqueta que anava a comprar. I demanaves pues lo que te feia falta, claro. Tenia aquesta tenda allí que per mi era més lluny. Havia de cruzar el carrer. I la tenda a la vella, que el Rubio que diem, per la voreta, que la mare ja te dia, ves per la voreta i tocant la paret. I anaves a la i tocant la paret. Ai, sí. Era, jo què sé, una vida molt diferent a la d'ara.
molt diferent. Però vosaltres, com aquella no l'heu coneguda i esteu coneguent esta, doncs sereu feliços ara. Hi havia molt quietud, molt bé, els xics i xiques molt units, sí, molt bonica. Era bonica. Ara van més desparransats, sí. Però antes era molt bonic. I en res te'n conformaves. Mira, jo ja tindria 18 anys, allà a la torre, 18 o 19 anys, érem jovens. A Centelles que hi havia uns banquets, a l'entrada de la torre, uns banquets així, per no caure els xiquets, ni en la sèquia d'una banda ni l'altra. I allí estàvem mirant com els nòvios i les nòvies se n'anaven a Montcà, a passejar-se o al cine, i nosaltres allí estàvem, com a cototes allí, parlant, raonant, contant cuentos, el que passa. I un dia fem així, bueno, per què no se n'anem nosaltres també ahir a l'estació? Anem-se'n i ho provarem, ja no s'ho deixarem. Tots els diumenges, mare, donem 3 pessetes, oi, 3 pessetes perquè volem entrar en el cine. I anàvem al cine, quan eixíem se passejaven per l'estació. I així era la joventut. Així és quan replegaven els nòvios, en aquella època. Jo també n'hi replegui un muntó, però com jo no me volia casar. I ma mare feia, però per què no te vols casar? Jo feia, jo no vull casar-me, no vull estar dominant ningú home. Vull estar lliure. I lliure m'ha quedat i no m'ha penat. Perquè era el que més m'agradava a mi, que ningú m'obligara a dir, així, allà, vinc d'ací, vinc d'allà. No, jo, la meva vida. Bueno, pues en l'horta molt. Mon pare no tenia xiquets i en tenia 5 de xiques, érem. Entonces, mon pare, abonament, mai mos han ficat la mà damunt. I mos dient, hem de plegar les queriguilles, pues ala, tot el ganaet. Sí. Mira, s'ha de collir el cotó, pues ala, a collir cotó. S'ha de desullar el tabaco, pues a desullar el tabaco. No protestàvem de res. I en tot el carinyo del món mos dia, mira, si veniu en el pare a fer això o fer allò, el pare i la mare no pagarà jornals. I nosaltres, com entonces volíem tindre dinerets, pues sí, se n'anem a ajudar-li, Sí, quan collia les queriguilles mos donava un poquet, s'alegràvem, fem. Ja mos ha donat el pare dinerets. Ai, senyor, que vida. Era molt bonica aquella. Jo, aquella l'enyore. Ojalà fora tornar altra vegada. I me dona pena la joventut d'avui en dia. Però ho dic de tot cor. Perquè no està com quan jo era jove. Allí era una harmonia i una cosa. Dona, els xavals se sentaven en el bancalet de la tia Malena i el cantó, que és més altet. Allí se sentaven a raonar i passaven, pues, els millors d'allà les 11 o les 12, fins que s'excitaven. I nosaltres, si estàvem a la fresca, si era l'estiu. Si no, pues dins. Però que era una vida, les portes obertes, les claus en el pany, no tenies por a res. Jo nosaltres li diem a la tia Conxa, tia Conxa, que en glòria estiga, obriga les portes, que anem a dinar. I ella les hauria par en par, i nosaltres també. Com ella viu a la banda de la mar, allà, a l'altra banda, doncs obria les portes i passava l'aire a casa. I dinaves tan a gust, també, al mig de l'entrar, allà al baix del terrat. I així era la vida, bonica del tot. I jugàvem a dones, en la corda i el corral, a tot. A dones, ja sé, tu eres la mare, tu eres la filla. A dones, que diem. Ai, però no jugant allí. Érem 5 filles, ma mare.
Entonces, anàvem a les amigues meues, les amigues de la meva Lola, les amigues de la meva Maria, les de la meva Vicentica, de 4 menys de la major, perquè ja als 11 o 12 anys ja venia a Simoncar a dependre de cosir. Perquè com érem tantes, ma mare feia una, per lo menos que se tire a cosir i deixa a la major. Però nosaltres pues, mos tocava més anar al camp, ajudar-li al pare. I una vida molt bonica. A mi m'ha agradat. Ha sigut molt feliç. Ai, no te digo. A Mananillo, hombre, en la època de la guerra a mi me donaven el plateret i el, com se diu això que s'amaguem? Refugio. Ai, mira si era xicoteta. I la meva Maria, que la duia al braç perquè va rebre mi, que és aquella que ja li ha retratat, la duia al bracet ma mare. I jo, com duia aquella, no me podia dur a mi. Entonces me donava el plateret al refugio, filla. Però tindria, pues, tot el mes que tenies 3 o 4 anyets. Oi, i n'agradaven molts. D'essa t'ho 18. Fa un poble tan xicotet, moriren a muntó. I mon pare va patir molt. 5 xiquetes xicotetes que cabien totes en un pollero una rere. En 10 anys tingué 5. Entonces, no arribaven els 10. Mon pare, quan estava en el frente, pues, quan podia eixir d'on estava, botant corrals, aplegava a casa. Botant corrals. I entrava per lo corral, no per el carrer, sinó per lo corral. Pegava 2 anellades a dir el corral i feia: Bernarda, obri que sóc jo. Ma mare li s'obria el cor, pobre, per lo menos diria: ja tinc companyia. Si alguna plora, l'altre el té l'altre, si no, se passà lo seu en la guerra, molt. I ma mare, una vegada vingueren eixos que s'enduen les coses, com diuen, els consumeros. Una cosa així, d'aixòs que t'agarraven tot el que hi havia en la casa. Pues nosaltres, ma mare, mon pare, de l'andana tenien tota l'andana esteseta de daxa. Per fer-la en la maquineta, farina, i menjar, això era el pa. Això era el pa. Pa de daxa. Que te se ficava tot xurrant. Ni podies menjar tomata, ni ceba, ni res, tot pecat. Tenim risc comptant les meves germanes. Quan érem joves, totes juntes, se riem de lo que havíem passat, de nosaltres mateixes. Pues, què estava jo dient? Això, vingueren aquests homes i tocaren, ma mare ho digué, que venien a endur-se tot el que tenia. Diu, pues mira, nosaltres l'únic que teníem és daxa, que és pels monyicots, per fer farina pels monyicots, perquè mengen. A pujar-en dalt a l'andana, en tot el ganaet. Nosaltres res, ma mare, oi no. Érem xicotetes i a pujar-en per darrere de ma mare, a veure què li passava a la mare. I resulta que ells se posen a omplir sacs de daxa, replegada la que tenien per tota l'andana estesa perquè no se florira i se secava. I nosaltres totes agarradetes rodant al faldó de ma mare. I se diu, escolta, ma mare, no tenen vostès una miqueta de consciència? Això és per donar-la a menjar a aquests monyicots, a les meves xiquetes. I un a l'altre li fa, diu, che, ja n'has carregat prou. Deixa alguna cosa per esta dona, per les xiquetes. I el que digué que deixar, pues això és el que tenien. El que no s'ho havien endut. El pudor, el que la rabanís ja que els homes se fiquen a... Pues això,
Això feia. Em vaig dir i jo tota la vida. Oi, me digué, jo li fas, mague vostès agarrar-nos per una misèria que fem i per menjar, guanyar res que guanyem. Una misèria. I alçar el cap i me va veure i fa dir, pues vostè no té traça cara de menjar una misèria, no? Estava ben cuidadeta, estava jo com una poma. Deixes ja maurets. De joveneta en uns colors de cara i una manzana. No. Ara ho ha perdut ja tot. Però entonces estava... I anant a Vilanesa igual, anant a Vilanesa, pues, ai que vergonya, mos diran els xics de Vilanesa, mira, aquestes les han agarrat. Jo, chica, qué vergonya vaig a passar. Se gira un policía y va a decir, ¿por qué coge este oficio? I busquen vostè un ofici i jo no estaré en això. El fiu callat. Tinc que això, pues en això treballa, no vol que me muiga de fam. Les festes més personal n'hi havia, més xiquets, més, jo què sé, més de tot. Pues, bueno, això com fan ara. Entonces, quasi fèiem menys de festa, perquè la cosa entonces no estava com ara. Aunque ara ha pegat una bajó, però no ho comprèn. Pues entonces, com estava tot, eren feliços, perquè com no se podia més. Home, només te tinc que dir que fem rosari per el poble que s'alçava a les 6 del matí. I anaven homes, 2 files d'homes a resant el rosari per el carrer. Santa Maria, bueno, resant el rosari. El retorn també. I un dia anàvem en fila aixina. I allí que la tia Malaena, al costat de Tacuela, i el cantó, jo anava de les primeres, doncs a mi ho farien 3 o 4 el que faria. Era de les primeres davant. I tot Santa Maria, Dios te salve Maria, i tot resant, jo veig un volte de paper i vaig a que el plegue. Però el deixa aixina, ahí. No obregui la mà, perquè jo veia que era un pilot, no sabia el que era. I donàrem la volta, anàrem a casa i quan estava a casa no, a la iglesia. Y cuando entré en la iglesia me sentí en el puesto y entonces digo, ¿eso qué es? Uy, eso son diners. No sé si eren de 7 o 18 euros, perquè s'hauria comprat el paquet de tabaco, perquè eren xicons el que se sentava. Allí en Malaena, que la tia Malaena, que el bancalet és gran, allí totes les nits era la reunió dels xavals. Si era raonant, no és que era de raonar. I veu que algú s'hauria comprat un paquet de tabaco, de cigarrets o alguna cosa, i això era la torna. I ho tenia rotllaet i hi ha un s'assentar que era allí, a la vora del bancalet, en terra. Jo diu així, no? Santa Maria, Mare de Déu, i continuï resant. Però jo sé que és paper, però jo no sé paper. Pues això, d'això t'ho dic, perquè lo que entonces li costaria al millor el paquet de cigarros. El major era d'adoquins i després es llevaren i m'ho posaren a sol, l'alquitrà. Però a mi m'agradava més el poble en adoquins. Feia un poble antic. Estava tot en adoquins, al carrer del Pou. El major. I ningú més, els de més no. La creu... No, els de més no. Era el del camí del Pou i tot el carrer major. Doncs jo felicite al poble de Benifarats perquè estan fent molt bones festes sempre. A cada vegada fan més lloguigues, més boniques. Gràcies, Dios.
Soy Jaime de Benifarage, Jaime Palanca, i estic així en esta gent fent coses. En 1934, el dia 17 d'enero. Soy la mateixa quinta que ton pare. Ui, pues una casualitat. Resulta que era amiga de Elvira, de Jesús, i resulta que aquestes festes que feien en la plaça, resulta que estava allí assentat allí en la caïra. I nosaltres entràvem també 3 o 4 i quedar al meu costat, i ahir la conegui. Home, entonces el poble resulta que venia l'estiu i estàvem a la porta quasi tots, perquè raonant i això anàvem molt bé. I tenien les claus en els panys i mai mos tocaven res. És una cosa que estaven tranquils, no és com ara. Ara deixa la clau i veuràs com t'entren. Ui, pues, així en el carrer Major jugaven en els 4 cantons a pilota valenciana, en frontó. Ahí jugaven com si fos un frontó. Jugàvem. I després per el carrer jugaven a futbol per el carrer Ferrer i Vigné. Jugant a futbol tots en el carrer. Ui, sí que feien alguna tastàcia. Vaja. Entonces jugaven a la cuc i, jo què sé, amagar-se, tot i coses que en aquella època no ho pensàvem. Però bé. Sí, va ser jo el que estava... m'emprengui i convencia la gent per fer la penya. I anàvem per tots els puestos i corríem en bicicleta. Així ho guanyé, vaig guanyar jo Nel Sant, que el que arribava primer li donava 500 pessetes en aquell entonces. I ho vaig espintar i es guanyé a tota la penya. Jo tenia entonces 18 anys. Teníem aquesta edat. Després ja me n'ania a la mili, quan fiu és 20, ja me n'ania a la mili i me n'ania allà a Berga, els catalans. I allí pues, estic en el quartel i només que vingui una vegada hacia el poble. I allí feia un fred que em pelava. En la Molina fèiem el campament. La Molina, en Gerona. Allí estava el campament. I portàvem més rectes que un fil. Mon pare era el president del futbol. En el poble era ell el president. I estava també Leandro, que també eren amics, i s'ajudaven uns altres. I ells són els que feren, com aquell que diu, comparen el camp de futbol, les escoles. Ahí se feien les escoles. Perquè també estava Juan té el retor, i uno de Carpesa, de Carpesa no, uno d'Alfara, que també era retor. I venen el camp. I aquest camp estava per coquers. I allí feien el futbol. Jugàvem contra Borbotó, també contra Carpesa, i allí paràvem a pedrades. Mira, que els de Carpesa tenien que anar a pagar Carpesa corrent perquè vosaltres tenien molt bones mans per tirar pedres.
I allí en Carpesa, quan arribaven a Carpesa, nosaltres en vinguérem. Pues, home, pues ahí estava así del carrer Terrer i Vigne, en quasi tots d'ahí, del carrer este. I jugàvem a la pilota valenciana, jugàvem contra Carpesa, contra Massarrojos, o sigui, contra tots els pobles d'alrededor, Vinalesa, i jugàvem. Pues, l'equip del poble pues, era Antonio de Mora, jugava Tahuelo també, i jo, estes jugaven sempre junts. I guanyàrem els antics del poble. Pues els antics, el tio Pepe Forner, el germà de Isidro i Vicent, este que ja es morí. Ui, pues les festes ha sigut un canvi total. Jo sí, jo feia la festa de Sant Isidre, tot del poble. Érem 18 del poble. La quinta que més n'hi havia en el poble, que han hagut. I ho passava molt bé. Jo he sigut clavall també del Cristo, no és igual que antes. Ha canviat perquè té que canviar. Perquè antes era una cosa i ara és una altra. Però tot és per el Cristo, que a la gent li agrada el Cristo i a tots. Perquè el Cristo el tragueren a la plaça per cremar-lo. I resulta que venien, que anaven per allí cremant a sants i tot això. I deixaven allí la plaça i els que vingueren a cremar-lo, com van veure tan xicotets, diuen, bueno, este el deixem estar. I ahí està el Cristo. Perquè arribava a estar en la plaça per cremar-lo. No ho cremaren. Sí, sempre. No han canviat. Pensaven uns cavalls en veure si ho canviaven, però no ho han canviat. Segueix el mateix dia. Molts anys. Pues jo vaig ser el fundador de la Societat dels Colons d'ací del poble. Jo anava buscant colons per tots els puestos perquè eren amics tots, eren llauradors i vam fer un equip del poble que està molts anys. I d'aquest equip el que queda soc jo. Els demés han anat deixant. I ho passàvem bé. N'hi havia 18 colombaires, però tots persones de camp, llauradors i que no eren llauradors. Jo no era llaurador, jo treballava en artes gràfiques, però ho passàvem bé. Jo es volava a la Saguntina, en València, perquè festejava un poble nou, resulta que en poble nou hi havia colombaires. I jo me presenté allí i me fixé en colombaires d'allí. I clar, jo estava allí de colombaire. Però quan me casé, és quan venia així al poble i entonces és quan feu perquè la gent foren colombaires. Jo he sigut mestre d'artes gràfiques de tota la vida. Pues fèiem llibres de tot el batxiller, primer, segon, tercer, el quart, el cou, tot, llibres per estudiar. Pues en els catedràtics me reunia, els que feien els llibres i tot això, en ells, i tota gent especialitzats. Jo els buscava i els portava perquè feien els llibres. I va ser famosa l'editorial.
Però després ha vingut el que ha vingut, que resulta que ha canviat això. Bueno, moltes gràcies per l'entrevista i adeu. Gràcies, ho passeu molt bé. Ja està. Pues soc Maria, nasqué a Benifarat un 18 d'abril. Es diu Evitant. Vaig néixer en el 35. Ahí sí que és. Más o menos com ara. Entonces també hi havia molts grups perquè s'enjuntaven moltes vegades a la iglesia, a les 40 hores, a Pasqua. S'enjuntàvem a la iglesia molt per fer tot lo de la iglesia, ajudar-li al retorn. I sempre s'han ajudat tots, uns i altres. Jo totes. La festa de les Teresites, la Malaena, la Puríssima, totes les que hi ha. Pues más o menos com ara. No se feien tantes coses com se fan avui en dia. Avui se fan moltes coses per xiquets, entonces no se feien tantes coses. És catòlic més a la iglesia. Les ha fetes totes, perquè ha fet la festa de les xiques, les Teresites, s'ha fetes totes. Però la de les xiques se queda més marcat. Us recordo que farem festa del carrer, molta festa de carrer. Después, así, entonces, no n'hi havia així molts puestos per anar, no anaven tant de viatges la gent. I solien anar allà a Llíria, a passar uns dies. Acabàvem la festa i anàvem allà uns dies a un... Entonces era una escola de mitjans. I estàvem allà uns dies per fer algo de festa amb nosaltres. Un pare a la fusteria. Era fuster. Tenia un taller en casa i per complicacions de les guerres tingué que tancar-lo. Ahí se corrala. De fusteria, de tot. Totes les portes que hi ha en Muca a l'entrar, tot això és tot fusteria de mon pare. El xaletet que tenia allí dins i tot, era així, treballava. Tenia així homes treballant. Però quan vingué la guerra li ha anat tot a terra. Pues perquè li canviaren moltes coses. Uns canviaven diners que tenien, sabien que havien de canviar el diner i ja l'havien canviat, altres no sabien res i es quedaven sense diners. I tot. Molts, tots a casa, tots petits per uns i altres, perquè tots tenien familiars tancats. I així. Un pare mateix anà al Pilar a peu, perquè tenien un germà que estava tancat i estava que si el tancaven, si el mataven o no el mataven. Si no el mataven, els germans havien fet promesa d'anar allí a veure el Pilar a peu. I anaren a peu en un carro. Pues uno de tants, ells eren 6 germans. Uno de Mariano. Pues teatro. El patronato era parroquial. I venia molta gent de València. Així també feien teatre, la joventut així també eixien i feien molts teatros. Venia a Nadal, festes de Nadal, això dels pastors, els reixos i tot això ho feien tot. I després venien de València, el llogaven i venien així a fer obres de teatre. 3 fins de setmana. Pues és que feia molta festa. Em feia de tot, perquè quan venien festes, així a Nadal i tot això, sempre duien obres de teatre de València i les feien així. Sempre diuen que el teatre era una joia. Pues així sí que ne feien moltes. La gent del poble també, la gent del pobre també ne feia. Jo en casa, tota la vida de casa. Molta feina és. N'érem 9.
Entonces no teníem tantes llavadores ni fregadores, no teníem res. Tot era fet a mà. I jo, com era la que estava en casa, pues és la que duia quasi la casa. No, és una feina. Perquè ma mare estava també molt delicada, patia del cor i no podia ella fer moltes coses. M'agradava més antes. Tornaria enrere. No, les falles igual, així ha sigut sempre igual. Han plantat alguna falla, lo millor, la gent jove ha fet 4 de noche i ha fet un muntó en algo, però les falles han sigut igual. Falles són de València i si vols veure falles, ves a València. En les festes m'agrada tot. Allà a cosa de la carnisseria, allí hi havia una casa, la casa aquella estava feta un corralet. I tota la casa per dins estava tancat i hi havia un banc rodant tota la casa ella, tota aquesta caseta, la bondina, que diguem, pues estava rodant en un banc. I allí passàvem les hores, jugant al pare Carabassot. Sí. Anàvem allí, corrucàvem allí i allí jugàvem a cuentos, a jugar allí. Sempre cap allí, a aquell rincó. Oi, molt pesat. Que anava molt... Era aixina i anava a la posta del passi a l'ombro que pesava més que jo. Anava al forn a dur-lo, a coure-lo. I no volia que ningú me'l tocara, volia fer-lo jo. Si el passava en casa, el feia al bollo i en una post llarga el duia al forn. M'ha agradat sempre molt la casa, la cuina, la casa m'ha agradat sempre. Així diuen que tots, així els que venen de fora, dels nens, diuen que no s'ho expliqui, com si tot el menjar està bo i a casa el mateix menjar no cau igual. No se'n fa veu, Sí, sí. Així que jo confitava tomata. Jo feia conserva i comprava un paio de caixos de tomates del camp de conserva i feia conserva per fregir, per tindre-la per fregir. I després conserva en tomata confitada, que la confitava en sucre. Tenia un client, un amic de Pedro, el Pasqual. Aquell anava al seminari a escola i Pedro anava així. Aquell aplegava a la porta de casa, refilava la bossa i se'n venia. Anava a buscar a Pedro a l'escola. I se'n venien els dos. I tots els dies berenava així. Tots els dies, claro, venien xiquets així, i jo li deia, Pasqual, te fique berenar igual que a Pedro, bueno. I es coneix que el primer dia li agradava, i després tots els dies venia a berenar. Mon pare estava ahí sentat i em deia, llavors este xiquet, les coses que tindrà en casa, i ve sí, perquè ve per berenar. Mare, no, si a mi només amb el que vinga, però és un dir. És veritat si a ell li faltaven coses en casa. I un dia sa mare li pregunta, Pasqual, tu on berenes? Diu, jo encara tinc a Pedro. Diu, tu berenes en Ca Pedro? Diu, tots els dies. Diu, i què menges? Diu, tomata confitada. Diu, tomata. Tomata com? Tomata. Que es ficaven miseriant a cada un i se'l sentaven allà i fins que no s'ho acabaven no eixien. Perquè sempre que eixien al carrer s'enfrontaven amb Mossos. L'Enrique, tota aquesta pandilleta, a Mossos, no, és que porteu uns berenars, és que ta mare fa uns berenars i sempre tenies que estar al tanto perquè sempre estaven echant els menjers contra los de les mans. I vaig un dia a Pilarín, diu, què és el que berenar, meu fill, Maria? Diu, no t'ho va dir. Diu, mira, li hem fet tomata fregida, tomata de totes les maneres, i que no és igual, que la d'ella està més bona. Diu, com la fas? I jo dic, confitar, tomata confitada. Diu, per dalt, aquí no t'ha fet de Granada, que tots els dies a berenar allí. La de Milano. Però venia així ja tots els dies a berenar.
que estigui mínim molt de temps. Ella anava a buscar el meu fill que anava a escola així, perquè ella anava al seminari. I quan la tia o la germana a la setmana deixaven del seminari, ja se n'anava a buscar a l'altre. Però tots els dies venia a veure si me n'anava. I mon pare m'ho dia, el pare em deia, aquesta xiqueta, i li faltarà coses a casa. Pues coses que reprengues en casa. Vaig correr un dia a agarrar tomates, vam prendre a fer confitura en elles, i tomates que era, pues no fes posar tomata, no? Mare meva. En que venen i m'ho diuen, en que venen molts i m'ho diuen, me diuen, Maria Covada, quin n'hi han de fer tomata? Agarrava un parell de caixons, 2 o 3 caixons, i la feia uns perols així de grans. I així omplia potets, quan me descuidava, pues ja no em queda. Esto, quan venien els meus fills ja casats i això, potet per a casa, potet ja potet. Pues no són caixetes plenes de potets, entre tomata confitada, tomata fregideta, tomata en conserva per fer el que volguera. El Vicent és com si fos fora de casa, ella, que hace com si fora de casa. Quan se n'anà pobret allà, dinar així. Perquè havia quedat el meu fill en què dinarem així, i després anar-se, el duria ella a l'aeroport, perquè estava Javier allà. Quan se n'anà, estava Javier de viatge, no sé quin puesto era. I només a pregar es posava mal. I quan se n'anava em deia, ai, és que me'n vaig. Pues no se'n marxa, si no té ganes de saber dinant, si no té ganes d'anar-se, digue-li a Javier que no se'n va, que no té ganes d'anar. Un altre dia anirà. No, és que me sap mal, perquè ja té el viatge programat, a mi me tenen que dur, ara m'hem de dur a Pedro a l'aeroport, allí tenen que ir a buscar-me, que ja ho tenia tot planejat, que no podia deixar-se. I a pregar i així després a parlar. Quan se va despedir d'ací, que feu la despedida que feu, vingué a dir-me que anava a despedir-se, i dic, per què se'n va, don Vicent? Així el cuidarem. Que no, que se n'anava, que ja havia donat prou guerra, que si tal, que potser no dona guerra, home. I se n'anà. I quan se n'anà, me'n recorda que vingueren així una pandilleta a demanar-me diners per fer-li un regal. I jo dic, el regal el faré jo. Ai, és que voleu... I el xofero que anava entre elles diu, deixeu-la estar. Si ella diu que el regal el farà ella, ella farà el regal. Pues una festa de casa, ja, de xiquets, plorant la meva honra de valencians, sí. I que anem a vestit algunes vegades. Ui, pues el tall de llaura, una planta, sí, la fàbrica. Allà fora a la torre, allí dins. Allí s'hi cuidaven. Perquè la feren tots, perquè eren festetes a Malaena, a Sant Isidro, ja que se quedaven així allà molt pagats. I perquè se fera tot el poble, van venir allà. I la Malena, de veres, que heu dit tot el poble en seguida. El Cristo sempre ha sigut el mateix. No l'han tocat. El Cristo se'l trobaren a la porta de l'església. Sant Vicent i Sant Lluís eren frares. Que n'hi ha, en l'altar de la capella, està Sant Vicent en un puesto, en una d'això, i Sant Lluís en l'altre. Perquè ells passaven ahir on està Mercadona, que tenien el convent de València, ahir a peu, tots els dies. I tots els dies se paraven allà a la porta del cementeri a fer-li oració al Cristo. Ells no sabien a qui la feien, però sabien que allí hi havia. Ui, així molts. N'érem 9 de família, imagina't. Me'n prenen ja xiquets, les dones, i se n'han juntat 50 en un dinar. Paella. No, normal. No. Així sempre se menja molt bé. Tant és que ho diga, però... Gràcies a Déu sempre han guisat molt. Han guisat molt. No tot gent. No, una també de bé, un muntó. Perquè ja s'enjunteu molts grupos, moltes coses,
i a cada un va a la seva marxa. I això fa molt. Pues molt bones, que si tinguem molt bones festes, que les passem en harmonia, que és el principal. I que anem passant-les poquet a poquet.